tots i a totes, benvinguts a l'Escola La Parellada, on la diversió i l'aprenentatge van sempre de la mà. Avui voldré compartir amb vosaltres algunes de les bogeries creatives que hem fet per millorar el nostre entorn, per riure i aprendre mentre els alumnes de l'escola us ensenyen aquests projectes tan inspiradors. La recuperació d'Escarola Perruqueta al nostre hort va ser tot un èxit. A més, d'aprendre sobre plantes i la recuperació d'Escarola al nostre territori. Ens vam tornar experts en esquivar cargols. Va ser una batalla èpica entre nens i cargols. Aquí, a la nostra escola, som experts per fer ones. Ones de consciència sobre l'aigua. Al desembre van organitzar les jornades Santa Aigua per aprendre la importància sobre l'aigua al nostre entorn. Va ser més divertit que anar a la platja a l'estiu. Qui diu que els videojocs són només per als nens? Nosaltres els vam adaptar en gegants i dimonis de foc. Ara els avis de Santa Oliva estan tan ocupats jugant que ni tenen temps de queixar-se del temps. Van posar creatius i van dissenyar aixetes sostenibles. Ara cada cop que obrim l'aixeta som més conscients de la importància que té l'aigua. Ja sabeu que a l'escola tenim un estil inigualable. Amb Tinkercad i Minecraft Education, els nens i nenes de cicle superior han dissenyat uns projectes tan fashion que fins i tot les plantes verdes s'han tornat geloses. Els nostres dissenys són tan ecoxics que fins i tot l'Ajuntament ha decidit posar plaques solars a l'escola. Vam organitzar assemblees climàtiques amb l'ajuda de la Universitat Rovira i Virgili. Ens vam reunir per parlar del clima i... bé, les propostes són molt top! No podíem deixar de mencionar la nostra participació en una campanya molt especial. En ella destaquem el paper de les dones i noies de Santa Oliva, mostrant la seva ambició per aconseguir els seus objectius, ja sigui creant un negoci o perseguint el seu somni. Volem demostrar el paper de la dona en la lluita per la igualtat de gènere.